El projecte Rebeca consisteix en el desenvolupament d'una aplicació en dispositius mòbils per fer exercici terapèutic en la rehabilitació de la cervicàlgia o del dolor cervical. Primer varen desenvolupar la part tècnica, en la qual la pròpia càmera del dispositiu mòbil fa seguiment dels moviments cervicals i, per tant, pot detectar i interaccionar amb el dispositiu, i a partir d'aquí varen crear tota una aplicació que té criteris clínics de tal manera que va oferint i demanant el joc diferents nivells de dificultat depenent dels objectius terapèutics que marcaria un fisioterapeuta. Amb la convocatòria de Valida, el que hem pogut fer és acabar de preparar aquesta aplicació de dins del dispositiu mòbil, però també poder desenvolupar la part web des de la qual el fisioterapeuta podria programar, podria configurar el nivell de dificultat, els objectius o els tipus d'exercici que demana l'aplicació en el pacient i fet seguiment de l'evolució del pacient de manera individualitzada.